Dilluns, 12 de setembre. Laudes. Invitatori. Obrim els avis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Antífona. Celebrem el Senyor, aclamem-lo amb els nostres cants. Salm 99. Aclameu el Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Entreu davant d'ell amb crits d'alegria. Celebrem el Senyor, aclamem-lo amb els nostres cants. Reconeixeu que el Senyor és Déu, que és el nostre Creador i que som seus. Som el seu poble i el ramat que ell pastura. Celebrem el Senyor, aclamem-lo amb els nostres cants. Entreu als seus portals enaltint-lo, canteu lloances als seus atris, enaltiu i beneïu el seu nom. Celebrem el Senyor, aclamem-lo amb els nostres cants. Que n'és de bo el Senyor, perdura eternament el seu amor, és fidel per segles i segles. Celebrem el Senyor, aclamem-lo amb els nostres cants. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Celebrem el Senyor, aclamem-lo amb els nostres cants. Himne. Donador esplèndid de la llum, amb la claror suau del qual, transcorregut el temps de nit, de nou el dia s'empandeix. Vos sou l'estel verd del matí, no pas aquell que és pregoner de venidora llum de sol i refulgeix amb poca llum. Ans molt més clar que el mateix sol, vos sou tot dia i sou tot llum, i els sentiments interiors del nostre pit il·lumineu. Venci del cor la castedat, el que insolent la carn pretén, i l'esperit conservi pur el temple sant del nostre cos. Donem al Crist, Rei piadós, i al Pare glòria i honor, amb l'Esperit Sant defensor, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona primera. Al matí, Senyor, sacieu-nos del vostre amor. Salm 89. Al llarg de tots els segles, Senyor, heu estat sempre a la nostra muralla. Abans de néixer les muntanyes, abans que infantéssiu la terra i el món. Des de sempre i per sempre sou Déu. Vos feu tornar els homes a la pols, dient-los, torneu-vos-en fills d'Adam. 1000 anys als vostres ulls són com un dia que ja ha passat, com el relleu d'un guàrdia de nit. Quan preneu els homes, són com un somni en fer-se de dia. Són com l'herba que s'espiga. Ha tret florida al matí, al vespre es marceix i s'asseca. Com ens ha consumit el vostre rigor, la vostra duresa ens té trastornats. Heu estès davant vostre les culpes que hem comès. Ens traieu els secrets a la llum de la vostra mirada. Passem els dies sota la vostra duresa, consumim els anys com un sospir. Ni que visquéssim 70 anys i els més forts fins als 80, al capdavall són de fatigues inútils, s'escolen de pressa i ens n'anem volant. Qui pot amidar un rigor tan vehement? Qui pot comprendre tanta severitat? Ensenyem-nos a comptar els nostres dies per adquirir la saviesa del cor. Calmeu-vos, Senyor, que espereu. Sigueu pacient amb els vostres servents, que el vostre amor no trigui més a saciar-nos, i ho celebrarem amb goig tota la vida. Doneu-nos tants dies d'alegria com ens heu donat d'aflicció, tants anys de joia com n'hem vist de penes, que puguem veure la vostra obra, que els nostres fills vegin la vostra glòria, que l'amabilitat del Senyor, el nostre Déu, reposi damunt els seus servents. Doneu encert a l'obra de les nostres mans. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre,
pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Al matí, Senyor, sacieu-nos del vostre amor. Antífona segona. Lloeu el Senyor d'un cap a l'altre de la terra. Càntic. Canteu al Senyor un càntic nou, llueu-lo d'un cap a l'altre de la terra, que l'aclami el mar amb tot el que s'hi mou, les illes amb els seus habitants. Que s'alegri el desert amb els seus poblats, amb els clossos on habita Quedar. Crideu de goig, habitants de Selà, aclameu-lo des del cim de les muntanyes. Doneu glòria al Senyor i feu sentir a les illes la seva lloança. El Senyor es presenta al combat com un valent, enardit com un guerrer indubtable, i llança el crit de batalla lluitant i vencent l'enemic. Des de segles que no m'han sentit que callava i em contenia, però ara cridaré com la dona quan infanta. Amb el meu alè, amb el meu respir, ressecaré muntanyes, turons, eixugaré tota l'herba, convertiré els rius en desert i eixugaré els estranys. Conduiré els cecs pels camí que no veien. Els guiaré per rutes desconegudes al seu davant. Canviaré la fosca en claror i el terreny escabrós en una plana. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Lloeu el Senyor d'un cap a l'altre de la terra. Antífona tercera. Llueu el nom del Senyor als qui esteu a la casa del Senyor. Salm 134. Llueu al Senyor, llueu-lo, servents del Senyor. Vosaltres que esteu a la casa del Senyor, als altris de la casa del nostre Déu. Llueu-lo, que n'és de bo el Senyor. Canteu el seu nom, que n'és d'amable. El Senyor s'escollí al poble de Jacob, els fills d'Israel, per possessió seva. Reconec la grandesa del Senyor, el nostre Déu. És més gran que tots els déus. El Senyor fa tot el que ell es proposa, al cel i a la terra, al mar i al fons de l'oceà. Fa pujar els núvols de l'extrem de la terra, crea els llamps que acompanyen les pluges, fa sortir els vents dels seus amagatalls. És ell qui prengué els egipcis els primogènits. Dins les seves fronteres, Egipte envia senyals i prodigis contra el faraó i contra els seus vassalls. És ell qui vencé tants de pobles i destronà tants de reis. Sehon, rei dels amorreus, Og, rei de Basan, i tots els reialmes de Canaan, per donar possessió d'aquells territoris al seu poble d'Israel. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Llueu el nom del Senyor, els qui esteu a la casa del Senyor. Lectura breu. Recordeu que els nostres pares foren posats a prova perquè aparegué si adoraven de veritat el seu Déu. El nostre pare Abraham, per exemple, va ser provat amb moltes penes i d'aquesta manera arribar a ser amic de Déu. Igualment Isaac, Jacob i Moisès i tots els que eren agradables a ell es van mantenir fidels enmig de moltes proves. Responsori breu. Justos, aclameu al Senyor. Fareu bé de lloar-lo, homes rectes. Justos, aclameu al Senyor. Fareu bé de lloar-lo, homes rectes. Dediqueu-li un càntic nou. Fareu bé de lloar-lo, homes rectes. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Justos, aclameu al Senyor. Fareu bé de lloar-lo, homes rectes. Càntic de Zacaries. Beneït sigui el Senyor que ens ha visitat i redimit. Beneït sigui el Senyor Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un sol Salvador poderós a la casa de David.
al seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salvà, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares, i pel record de l'aliança santa que jurà al nostre pare Abraham. Prometem de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Beneït sigui el Senyor, que ens ha visitat i redimit. Pregàries. Preguem Crist, que escolta i salva els qui esperem en ell, i aclamem-lo dient: us lluem, Senyor, i esperem en vos. Us donem gràcies per la vostra gran misericòrdia i per l'amor immens amb què ens heu estimat. Vos, que no deixeu mai d'obrar amb el Pare en aquest món nostre, renoveu-lo tot amb la força de l'Esperit Sant. Senyor, obriu-nos els ulls i obriu també els dels nostres germans, perquè descobrim avui les vostres obres admirables. Vos, que ens crideu al vostre servei, feu-nos a favor dels germans administradors de la vostra gràcia tan variada. Aquí es poden afegir altres intencions personals. Diguem units a Crist l'oració dels fills de Déu. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació. Ens lliureu-nos de qualsevol mal. Ó Déu, que heu donat a l'home la terra perquè la guardés i la cultivés, i heu volgut que el sol estigui al seu servei. Concediu-nos avui de treball amb diligència, per la vostra glòria i pel bé dels germans. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies, et desitjo un bon dia.